Estem amb una capacitat d'uns 3.000 persones, en el qual evidentment no superarem, perquè el límit que ens hem marcat no el superarem, però que estem en un nivell molt alt, molt alt, vull dir que estem arribant al 80-85% de la capacitat en aquest moment. Encara hi ha entrades, encara hi ha possibilitats, però sí que és, jo recomanaria que la gent que vulgui tenir aquesta oportunitat ara ja agafi l'entrada perquè no es quedi fotut, per entendre'ns, no? Jo penso que és difícil de dir exacte, és difícil, perquè hi ha molts de llocs de punts de venda, d'entrades, i jo no vull ni exigirà ni dir una cosa més d'una altra, però estem en un nivell molt alt ja de participació. Per tant, a hores d'ara ja podem garantir que serà un èxit. També voldria remarcar que la festa dels anys 60 hi participa molta gent de diferents comarques. És curiós, però vull dir, des de gent de Barcelona, gent de diferents llocs que s'ha interessat per aquesta festa, i cada any més, per tant penso que serà un èxit segur. Vaja. Bueno, és que més que el cantant Jordi Dan és el seu espectacle. Són, em sembla, de 20 a 22 persones que porta l'espectacle. Porta un equip extraordinari, que això ha estat el que ha disparat una mica el pressupost, un equip extraordinari, diguem, de hi ha un concert d'una certa rellevància i categoria, que tots ho són, però vull dir, en aquest cas, i això fa, són 2 hores i mitja d'espectacle, en el qual de ben segur que ens ho passarem bé, amb el record d'aquelles cançons que hem de recordar, per la gent que no coneix Jordi Dan, que la cançó que atrevia ell era la número 1 de l'estiu en la que sortia aquella cançó. I per tant, els tindrem tots aquí a Sant Feliu i a la comarca.